Estic segur que la majoria de vosaltres no tindreu ni idea dels animals que tenim al costat de casa i encara menys del que fan quan no els molestem. Per això, durant uns mesos hem deixat aquesta càmera de fototrampeig aquí per, amb una mica de sort, explicar-vos el que hagi pogut captar. I la ubicació d'aquesta càmera no és atzar. Abans d'instal·lar-la hem mirat una mica per aquesta zona i hem trobat un munt de latrines de teixó, cosa que segurament ens asseguri captar el teixó en aquesta càmera. Perquè tingueu una mica de context, ens trobem en un bosc del Pirineu, en aquest cas una pineda de pi roig que més avall transiciona a una roureda i que en aquest cas s'acompanya d'un sotabosc de boix. I ja us avanço que durant tot aquest temps d'espera han sortit 11 espècies d'animals, la majoria de mamífers, però també se'ns ha colat algun au. Els primers, com era d'esperar, han estat els senglars, que tot i que tinguem tots molt vistos, probablement és dels mamífers més perillosos que tenim a Catalunya. I probablement el que amb més respecte ens fa trobar cara a cara. El curiós dels senglars és que formen grups matriarcals, on una femella més gran lidera individus més joves, generalment emparentats. Mentrestant, els mascles adults com aquest són solitaris durant tot l'any. Menys el període d'aparellament, que és precisament quan vam gravar aquest que ja s'havia unit a un grupet que lidera una femella. Els cabirols van ser els següents i ja comencem a veure coses curioses. Primer aquesta parelleta, que segurament sigui la mare amb la seva cria que va néixer a principis d'estiu. A l'hivern, alguns mascles, després d'haver llançat la corna, encara no tenen banyes. Per això, per diferenciar-les de les femelles, cal fixar-se en aquesta cueta, que és única de les femelles. I en diem cueta perquè realment no és la cua de l'animal, sinó que només és un floc de pèl. Com diversos animals que veurem, els cabirols són territorials, sobretot els mascles. Per tant, aquells més joves que encara no hagin establert un territori, com aquests dos, s'agruparan per afavorir-se de la companyia i de la protecció que li dona un a l'altre. Però definitivament, un dels comportaments més interessants que hem captat és aquest. Tot i que sembli que aquest mascle s'està gratant la cara, la cosa va molt més enllà. El que estem veient aquí és un cas de comunicació indirecta entre animals. Els cabirols, com altres animals que veurem, tenen diverses glàndules al seu cos que alliberen uns senyals químics únics per cada individu. D'aquesta manera, els animals veïns que olorin aquest marcatge obtindran informació com el sexe, l'identitat personal, l'estat de salut i el reproductiu, d'entre altres. En aquest cas, semblaria que el cabirol comença gratant les glàndules frontals, situades al front, valgui la redundància, enllaçant aquestes amb les preorbitals, que un altre cop, com indica el seu nom, es troben per davant dels ulls. Però hem dit que aquesta espècie no és l'única que es comunica d'aquesta manera. Els teixons, especialment durant els mesos d'hivern, que és precisament quan es reprodueixen i han de fer-se notar, també marquen la seva presència, però d'una forma bastant més divertida que els cabirols. Rastregant la glàndula subcaudal, situada entre l'anus i la cua, van avisant a la resta que aquest és el seu territori, però caient de cul cada cop que ho fan. I com podem veure, aquests se n'han fet un tip. Però aquestes glàndules especialitzades no són l'única forma de marcar. De fet, els que tingueu un gos a casa ja sabreu per on anem. Les guineus en són un molt bon exemple. Tal com podeu veure, orinant a diferents llocs, aquests animals aconsegueixen comunicar-se entre ells. Com a curiositat i a diferència dels gossos, amb els que estan relativament emparentats, el fet d'aixecar la pota durant el marcatge no és una cosa de sexes, únic per tant dels mascles, sinó que en guineus, tant mascles com femelles podran aixecar tant la pota o ajupir-se.
Però de nou, a part de l'orina, les guineus també tenen un munt de glàndules especialitzades com les intralinguals, que com indica el seu nom, es troben a la boca. Aquí podeu veure aquest individu que precisament rastrega aquestes glàndules contra aquesta planta. I aquesta altra. Orinant després a sobre per si encara no n'hi havia prou. I si heu estat atents, us haureu fixat en la cua torta d'aquesta guineu, cosa que ens permet diferenciar-la d'almenys dues guineus més que van aparèixer per la mateixa zona. Aquesta amb una cua normal i aquesta amb la cua molt més prima, cosa que malauradament es deu a la pèrdua de pèl degut a la sarna, una malaltia parasitària que afecta la pell. I tota aquesta estona us hem estat parlant de comunicació i pel que haureu pogut veure dins d'una mateixa espècie, però això no sempre és així, també es produeix entre diferents espècies. De fet, fixeu-vos que tant el cabirol com el taixoc com la guineu o bé oloren o marquen tots la mateixa planta. I abans de passar a una de les nostres espècies preferides i que probablement la majoria no haureu vist mai, us volem ensenyar els cérvols, que tot i que no gaire sovint, també s'han deixat veure. En aquest cas, sobretot femelles i individus joves, com aquest mascle, amb probablement les seves primeres banyes, indicant-nos que probablement va néixer fa uns quasi 2 anys. I ara, tot i que no ha sortit tantes vegades com ens hagués agradat i les imatges potser no són tan impressionants, hem tingut la sort de captar el gat fer. Tot i que a alguns us sembli un gat com els que la gent té a casa, no ho és, i precisament es tracta de l'únic felí autòcton que ens queda a Catalunya. Malauradament, en diversos llocs on aquests conviuen amb gats domèstics amb accés a l'exterior o directament asilvestrats, es poden donar lloc a hibridacions que a poc poden anar degradant i eventualment acabant amb certes poblacions locals d'aquesta espècie. Aquest motiu, a més de que els gats com a mínim han contribuït a l'extinció de 63 espècies animals i representen un vector de transmissió de malalties, és un recordatori a limitar els gats a casa de qui els té i no a la natura on no hi pertanyen. Finalment van aparèixer aquests ratolins, que probablement s'amagaven del gat fer. I també aquest esquirol, que com aquests gats probablement associaríem més als arbres que a terra. És bastant comú, però, trobar algun gaig com aquest buscar aliment entre la fullaraca, com aquest pit-roig també o fins i tot aquest tort, que sempre ens fan especial gràcia perquè sovint detecten les nostres càmeres i se les queden mirant.
Va, m'estic omplint de paparres, ja pot anar bé el vídeo.